en una cartera. En una cartera, pero si es una sombrera bota, peor es que si un desorden allí, que si se realiza la radio infantil, que si se lleva en barracón. Desde las asociaciones de directores y directores, no hay un detalle que fue hace 3 años, desde que se va a comenzar la asociación. De tots aquests punts, de totes les demandes, les necessitats que tenen el centre d'educació especial, no s'ha fet ni res. Per tant, diners sí que hi ha, però estan per altres. Pot ser que 28 centres d'educació especial en tota la comunitat valenciana sumen poc, i són poc bons. Per tant, si no ho fan per a dir, venim aquí a convidar la ciutadania a sa casa i s'ho fem molt. Per tant, doncs, bueno, gràcies per vindre, perquè no per això, i a la pròxima, si no ens fan cas, doncs tornem a vindre, tornem a picar la porta.